Hola, molt bon dia. La situació meteorològica continua molt estable en vista al cap de setmana. Un cap de setmana, si tenen previstes activitats a l'aire lliure, en què dominarà el sol. I el més destacable, dissabte, les temperatures tendiran a pujar. A banda de ser un dia completament assolellat, les màximes pujaran, avui han pujat, i demà encara arribaran a valors o fins i tot superaran els 20 graus a les comarques costaneres. Diumenge es mantindrà encara un dia estable, però ja baixaran cap a les comarques de l'interior i del nord. I el següent titular fa referència a l'anticicló. Ahir ho vam comentar, tenim moltes, unes altes pressions, un anticicló molt destacable, molt ferm damunt de nosaltres, tan intens el que estem tenint en les últimes hores, els últims dies, que ha provocat un rècord de pressió atmosfèrica alta. Habitualment parlem de pressió atmosfèrica baixa quan arriben les borrasques, quan tenim un anticicló, és una pressió elevada, i en particular el que estem tenint estos dies ha sigut el més alt, podríem dir, en alguns observatoris des de que hi ha registres, en particular a l'observatori d'Alacant. Vegem vostès algunes de les dades. Aquesta és una fotografia que ens han fet des de Caudete de les Fuentes, i aquí el que veiem és el baròmetre, la pressió atmosfèrica més de 1.040 hectopascals o mil·libars. És unes dades que habitualment la gent es concentra en les temperatures i en la humitat, temperatures, humitats, però la pressió atmosfèrica quan baixa ens indica que s'acosta un canvi de temps. Quan puja molt ens indica que tenim una situació de molta estabilitat atmosfèrica. No hi ha creixement de núvols. És un baròmetre que ens indicava aquesta pressió elevada que hi havia a l'observatori de Caudete. Habitualment es dona la pressió atmosfèrica corregida al nivell del mar. Evidentment, en zones de muntanya la pressió atmosfèrica és inferior perquè és la pressió de l'aire que tenim damunt. Observen les dades de pressió que s'han registrat en les últimes hores. A Utiel ha arribat a 1.047 hectopascals o mil·libars. És una dada que habitualment no donem, però són extraordinàries i, per tant, les donem. L'aeroport d'Alacant o l'aeroport, per exemple, de Manises, amb valors de 1.042-1.045, a Castelló, també un valor que ha superat els 1.040 mil·libars o hectopascals. I per veure com ha sigut de destacable, vegin vostès el gràfic. Este és l'observatori d'Alacant i mostra, així teníem el rècord. Esta és la dada habitual, la real que es mesura. L'observatori està a uns 80 metres d'altura i esta és la dada que mesura. Però si la corregim a la que hi hauria a nivell del mar, puja una miqueta, un valor que puja de l'ordre de 10 mil·libars. Recorden que la pressió atmosfèrica en altura és una miqueta més baixa que en superfície. Esta línia de punts és el rècord que hi havia a l'observatori d'Alacant des de 1933. Observen que s'ha superat a les 10 i mitja del matí, s'ha arribat a registrar 1.044, superior a l'última dada destacable de 1.289. Per tant, una pressió atmosfèrica molt elevada. Per què es provoca aquesta pressió? Tenim la pressió, l'aire que tenim damunt de nosaltres, exerceix una pressió sobre nosaltres. Quan tenim una borrasca, tenim moviment vertical d'aire i, per tant, la pressió en superfície baixa. Què passa quan tenim un anticicló? El que tenim és el moviment contrari. L'aire descendeix i pressiona més i, per tant, nosaltres notem un augment de la pressió en superfície. I aquest augment de la pressió, aquesta baixada de la massa d'aire, provoca que els núvols no puguen créixer i que, per tant, parlem d'una situació de molta estabilitat meteorològica en els últims hores. També el que hem de dir és que algunes de les conseqüències que provoca aquesta pressió atmosfèrica elevada bàsicament no provoca mals de caps, habitualment les baixades sí que ho provoca, però el que dona és un oratge molt estable, el vent molt fluix o pràcticament en calma, dona una mar molt plana i dona habitualment una baixada de nivell del mar. I efectivament, avui a Gandia i a Sagunt han detectat els mareògrafs una baixada d'altura del nivell del mar respecte de la mitjana d'entre 30 i 35 centímetres. I la pressió atmosfèrica, que és un concepte que pareix una miqueta complex, és un concepte que utilitzem bàsicament tots els dies. El que tenim així en les nostres mans és un abeurador d'aigua normal de pardals, així el veiem. Si girarem este poal, directament l'aigua es buidaria. Què fem nosaltres? El tanquem amb el que tenim, amb l'abeurador, i quan el girem, així el tenim, l'aigua no neix. Ha entrat una miqueta d'aire, però el que observem és que així tenim la superfície d'aigua completament lliure i no se neix. Per què? Perquè tenim la pressió de l'atmosfera, que en aquest cas és idèntica a la d'esta columna d'aigua i la de l'aire que queda així engabiat. Per tant, el que veiem així és exactament una de les conseqüències de la pressió de l'atmosfera que tenim damunt de nosaltres, que no deixa que se neixca l'aigua de l'abeurador. Hi ha altres conseqüències, imatges com aquestes, la de que tenim una pressió atmosfèrica elevada, bàsicament és el fet que tenim nivell del mar inferior a l'habitual. L'abeurador d'aigua, evidentment, amb les pressions, sigui alta o baixa, mai se n'és l'aigua, però quan tenim pressions atmosfèriques molt elevades, es veuen imatges com aquestes, i és que hi ha roques, per exemple, de Xàbia, que habitualment estan cobertes per l'aigua i que avui es podien veure, perquè havia baixat el nivell del mar. Imatges i fotografies que ens arriben també d'ahir. Aquesta situació d'estabilitat provoca, per exemple, que tinguem uns dies radiants, amb molta estabilitat, aquesta imatge d'ahir de fredes, un lloc perfecte per activitats o excursions a l'aire lliure, també l'olleria avui, l'eixida del sol, un dia molt tranquil, hem vist perfectament les primeres llums de la jornada, amb algunes boirines que s'han pogut formar, i hem tornat a tindre rosades blanques a les zones fondes, a la rodalia de moltes poblacions, perquè de nou les temperatures han sigut inferiors als 0 graus en molts punts del territori, sobretot, com comentem en aquest cas, a les zones més fondes. Imatge de la boira i del gel que hi havia en la zona de Fontanars, un matí fred,
a les comarques a l'interior de la Vall d'Albaida. Repassem alguns valors de temperatures mínimes. A Segorbe han sigut 2 positius, Morella 3,5, les Alqueries 4, Benicarló, Castelló o la Vall han tingut 5 positius de mínima. D'altres valors de temperatures mínimes, gelades, 4 negatius a Jalance, 3 negatius a Fontanars, 0 ja havia a Titaguas, tot i que l'observatori està situat en alt, a la zona fonda, gelat, a Oliva 4 positius, Pusol o València 5 positius. Més valors de temperatures mínimes de la passada nit, Utiel ha tingut 3 negatius, Bunyol 8 dècimes negatives, Alacant han tingut 0, Xelva 2, Carcaixent 3, Ontinyent 4. I per últim repassarem algunes mínimes també de la província d'Alacant, destacables els 4 negatius de Villena, la Vall d'Ebo, que continua sorprenent amb aquests 2 negatius, una zona freda, Alacant 3 positius, Alcoi 5, Xàbia 5 o Benidorm 7 graus positius de temperatura mínima. Les imatges del satèl·lit mostren el que tenim, una situació d'estabilitat, observen que no hi ha núvols destacables, l'anticicló està molt ferm damunt de la península i els fronts estan obligats a circular pel nord del continent europeu. El que sí que tenim són boires. Recorden que l'anticicló no deixa créixer els núvols en vertical, però afavorix la formació d'aquestes boires de núvols molt baixos, que es veuen molt bé en les imatges en el canal visible que mostren núvols destacables. Així les veiem la vall, la boira que hi havia cap a la Vall de l'Ebre, i també s'han format alguns núvols baixos davant del litoral de Castelló, que ràpidament s'han desfet, però en general un dia completament assolellat, amb alguns núvols alts que deixa temperatures ja més altes que les d'ahir i que demà encara seran més altes. Veiem la situació prevista en superfície. Recorden, l'anticicló continuarem tenint una pressió alta, però serà una miqueta més baixa que la d'avui. El centre de l'anticicló es retira i al retirar-se deixarà obert el corredor per a que puga bufar una miqueta de vent de ponent i, per tant, farà pujar les temperatures. Amb aquesta situació, el que tenim el dia d'avui encara un dia completament assolellat amb temperatures una miqueta més altes que les d'ahir, ben fluix i un dia radiant. Acabarem el dia amb bona visibilitat. Pel que fa al cap de setmana, dissabte, dia també radiant, assolellat i esplèndid, temperatures al migdia primaverals. De matí encara farà fred cap a l'interior, però cap a les comarques costaneres fregarem o superarem els 20 graus de màxima. Com comentem, sol que es mantindrà també de vesprada, ho veiem per províncies, cap a Castelló una vesprada amb cel pràcticament ras, el vent bufarà fluix, la mar molt tranquil·la, amb tendència a girar el vent a sud-est. Cap a la província de València, també una vesprada demà de cel completament ras, de temperatures molt agradables al migdia, el vent girarà cap a sud-est i la mar tranquil·la. I pel que fa a Alacant, també sol i com a punt diferent, el vent bufarà una miqueta més moderat del sud-oest i la mar estarà una miqueta més moguda, però en general molta tranquil·litat meteorològica. I els següents dies, s'han vist, acabarem el cap de setmana diumenge, de 9 de matí, migdia sol, amb temperatures altes cap al litoral i de vesprada arribaran núvols cap a Castelló. El vent girarà mestral i baixaran lleugerament les temperatures, però serà al nord. Dilluns baixen les temperatures de manera general, el vent gira gregal, núvols abundants, el dia l'iniciarem amb un cel pràcticament cobert i fins i tot alguna gota en punts del litoral i a partir de dimarts de nou tornaran a pujar i aquests núvols quedaran concentrats cap al sud, però no esperem una situació de precipitacions a curt o mitjà termini. El més destacable, a banda dels núvols de dilluns, és que el cap de setmana, sol i temperatures més altes, sobretot dissabte. Acabarem, abans de veure imatges i fotografies, amb el consell del nostre patrocinador principal, la Diputació de València, la primera gran exposició sobre el fenomen migratori que desplaçà més de 15.000 valencians als Estats Units, amb el títol Barres i estels, els valencians i els Estats Units, produïda pel Museu València d'Etnologia, arriba al Centre Cultural de Beneficència. Aquesta exposició es convertirà fins al mes de maig en el centre d'un programa d'activitats sobre els Estats Units, concerts, conferències, tallers i projeccions que el Museu València de Tecnologia realitzarà al llarg del primer semestre de 2015 i que comptarà amb la col·laboració de la Berklee College Music, l'American Space o la Florida State University. Entre 1905 i 1920, prop de 15.000 valencians de la Marina, de Safor i de comarques veïnes emigraren a Canadà i als Estats Units, fugien de la misèria i molts d'ells es quedaren, però la majoria hagué de tornar amb la crisi del 21 i del 29. L'exposició aborda el fenomen social amb fotografies, cartells i peces emblemàtiques, com ara, per exemple, un robot de la cadena de muntatge de Ford. I acabem amb imatges i fotografies de les que ens han fet arribar. Recorden que es poden enviar fotos, vídeos al correu electrònic orage@tvmediterraneo.es per mostrar el que estem tenint aquests dies, anticicló i, per tant, estabilitat meteorològica, cel pràcticament ras i amb unes temperatures que, en vista al cap de setmana,
tendiran a pujar, sobretot dissabte amb el vent de ponent, màximes que fregaran o superaran els 20 graus cap a les comarques costaneres del Golf de València i del litoral d'Alacant. Imatges, per exemple, de l'eixida del sol que veiem des d'Altea, que s'envia des d'Altea per el Teulei, o també imatges, en aquest cas, del matí tranquil, la mar molt plana que hi havia cap a Calp, amb aquesta situació d'estabilitat i d'anticiclònica que tenim estos dies, com hem comentat, amb la mar una miqueta més baixa del que és habitual. Imatges també de l'eixida del sol d'avui de Massamagrell, espectacular, perquè s'ha pogut veure l'efecte òptic d'una eixida del sol en forma d'omega, que és molt poc freqüent de veure i que s'ha vist en el dia d'avui. I, per últim, acabarem també amb imatges de la posta de l'eixida del sol de Torrevieja, en aquest cas recordant que l'eixida del sol és a les 8 hores i 20 minuts i la posta al voltant de les 18 hores. És tot. Passen una molt bona vesprada i bon cap de setmana.